no tenim gens de ganes de que s'acabi, seguiria el món fet, perquè ens és una exposició que ens ha omplert molt, ha vingut molta gent i hem fet moltes coses en relació, gràcies a vosaltres, que les heu proposades i les heu vingut a fer. I acabem aquest acte amb un recital de poemes de l'àlbum que s'està preparant nou, i tenim l'Eira i el Ramon, que ens amaniran amb dansa i música, ens ha vingut a recitar. I gràcies al Josep per organitzar tot això, gràcies a l'Esteve, gràcies a tots papers de la Sàlia i a la Nati, i a tots vosaltres per venir. I espero que ho vulgueu molt i ho disfruteu. Gràcies. Doncs després de la presentació de la Joana, jo us comento quatre coses sense fer-me pesat. Els agraïments, doncs, en primer lloc a vosaltres, perquè sabem que és difícil pujar aquí dalt, costa un esforç i s'ha de tenir una certa voluntat per fer-ho. Suposo que en alguns casos hi pesa l'amistat i pesa també el gust per les coses que fem, perquè valoreu la importància, doncs, de l'art o de la poesia i aquestes coses, no? El lloc, clar, és tan maco i tan especial, que el que hem decidit amb l'Esteve és que a partir d'ara el traslladarem i el posarem a 5 minuts de Sabadell. Llavors, sí. Però mentrestant, doncs, haureu de seguir fent l'esforç si alguna vegada... Jo el que vull dir abans de dir-vos una mica com anirà és també tenir un pensament per l'Esther Xargay, que sabeu que és la directora de la Païssa, amb la Joana, portant això endavant ja fa 3 o 4 anys i van fent regularment activitats i exposicions, i ella està malalta i no ha pogut venir, però em sembla que és important també que sàpiga que la tenim present, no? Llavors, els que us heu documentat, els que no, que ja sabeu que és la majoria sempre, però els que us heu documentat ja sabeu que l'acte tindrà dues parts. En la primera, com ella ha dit, l'actor que ens acompanya, l'Enric López, llegirà 8 poemes que estaran en l'àlbum, sabeu que són les publicacions que fem ara anualment, n'hem fet ja dues, doncs en l'àlbum 3, que està dedicat a la parella Paraula-Silenci. Fem una antologia d'una trentena de poemes de diferents llengües, de diferents autors, normalment acostumen a ser dels que podem nosaltres traduir fàcilment i escriure fàcilment. O sigui que sempre ens falten llengües per nosaltres són més exòtiques i que no hi arribem, senzillament perquè no tenim l'equip humà necessari per fer-ho. Sempre ens movem entre la cosa dels europeus, dels americans, i de vegades ens cola algú altre, però poca cosa més. En concret, per la lectura de l'Enric, la tria que hem fet és dels següents autors. Els catalans Carles Riba, Joan Vinyoli, Salvador Espriu, el noruec, Thomas Tranströmer, la malagueña Maria Victoria Atencia, la basca Agur Meave, l'angloamericana Silvia Plath i la polonesa Dawid Szymborska. L'ordre que farà l'Enric no té per què ser aquest, això és una sorpresa que ens farà ell, però amb això té llibertat per fer-ho com vulgui, però els autors són aquests. I en la segona part, com ja us ha anunciat la Joana, hi ha una part de creació més directa, més sempre feta, diguéssim, en col·laboració amb persones molt properes i amigues, que és com ens agrada fer a nosaltres les coses. Llavors, la Eira Riera, que és la ballarina que ens acompanya, unes companyes seves, ha triat 3 poemes publicats en els 2 primers àlbums. Un de l'Alejandra Pizarnik, que va sortir a l'àlbum 1, i 2 poemes de l'àlbum 2, em sembla que un és, si recordo bé, de la poeta Montserrat Abelló i l'altre de Joan Vinyoli. Són 3 poemes que bé ja els van, diríem, resultar més suggerents o més adients per fer una coreografia i ballar a partir d'aquestes paraules. I llavors,
fet és muntar aquests poemes amb unes músiques, de les quals és d'autor, unes peces musicals, l'Emili Ramon, amb un capçada, com sabeu ja ens ha acompanyat en moltes altres ocasions, els que sou seguidors nostres, doncs ja potser fins i tot una peça l'haureu sentit perquè la vam utilitzar en un altre acte. I llavors hem intentat fer això, una mena de compenetració entre la música del Ramon i aquests tres poemes que us he dit. Jo, com ja sabeu, que m'agrada tenir molt protagonisme, el que faré serà, un cop que l'Enric hagi llegit els poemes de la seva part, jo tornaré a sortir aquí, a fer el pallàs. Moltes gràcies, Josep. Bé, és un plaer compartir aquest moment. I ara i amb totes. Començaré amb un poema de Joan Vinyoli que es diu La paraula. Aturada ja a la vida i essent vell i nafrat, he sentit una gran crida que a benaurança convida per un camí no forçat. Valerós, endariat, he pres tot d'una embranzida, fent un salt fora de mida, sobtadament m'he embolat. Com és que m'he desvetllat en una serra tan alta? Tot el que miro m'exalta i parlo com un orat, eixamplant la immensitat una àguila em sobrevola. No tinc por de la russola ni de la nit paredat. Qui és que aquí m'ha portat? A dormir davant la taula de la meva soledat. M'hi ha portat la paraula. Ara de la Wisława Szymborska. Un poema que es diu Todavía. En vagones precintados por el país van nombres dados y hacia dónde irán, alguna vez bajarán, no preguntéis, no lo diré, no lo sé. El nombre Natán golpea la pared, el nombre Isaac canta lo que pide, el nombre Sara pide agua para el conocido nombre Aarón, que se muere de sed. No saltes en marcha, nombre de David. Tú eres el nombre que condena a ser derrotado, que no se ha puesto a nadie que de casa para llevar en este país es demasiado pesado. Que un nombre eslavo le sea real, porque aquí cuentan los cabellos uno a uno, porque aquí con el nombre separan el bien del mal. Y si el trazo de los párpados es oportuno, no saltes en marcha, le será nuestro hijo. No saltes en marcha, tienes tiempo todavía. No saltes. La noche resuena como la risa y remeda el silbido de las ruedas en la vía. Una nube de gente atravesó el país. Llovizna. Una gran nube, una lágrima, llovizna, una lágrima, un tiempo seco. Las vías llevan a un bosque de negro eco. Sí, sé, sí, silba la rueda. Un bosque sin claros. Sí, sé, sí, por el bosque un transporte de amparos. Sí, sé, sí, oigo. Despierta en madrugada. Sí, sé, sí, como el silencio en el silencio estalla. Blanca niña muerta habla con su padre. De María Victoria Atencia. Aparta el ave umbría que se posó en tus ojos,
para quebrar por siempre su vuelo en tu mirada. ¿Era razón de vida que yo me anticipase? Tanto amor tengo tuyo que no te estoy ausente, pues mi sangre retorna nuevamente a la tuya y aguardo desde el polvo floralmente tu mano. ¿Me fue puesta esta casa más allá del estiércol? No podrá contra ella el terral que propaga a la dama de noche, ni el viento de poniente. Mi jardinero y padre, siempre aquí es primavera. Tu majestad prosigue sobre las rosas rojas. Sonríe, pues que vives solo para lo bello. Palabras de Silvia Plath. Hachas, tras cuyos golpes resuena la madera, y los ecos, ecos que parten desde el centro como caballos. La savia brota como las lágrimas, como el agua que se esfuerza en restablecer su espejo en la roca, deshaciendo y horadando este cráneo blanco, carcomido por las malas hierbas. Años después, vuelvo a encontrármelas por el camino, las palabras secas y sin jinete, el estruendo incansable de los cascos, mientras, desde el fondo de la charca, las estrellas fijas gobiernan una vida. De Carles Riba versus meus d'altre temps. Fons sense temps dels anys, versos inerts, mirall on inclino un silenci que fou gest, que voldria recordar-se i per fer-se. Mai, feliç treball, vaga d'atzars, em cerco en el triomf d'un dia. Més fugaç, més pur, altre jo, amb esteses mans, com si et fos tan mateix necessari el qui es mira mesclat amb ta aparença. T'esvairàs abans que l'enigma on s'espaien els teus mots angustira? O som l'un per l'altre miratges indiscrets d'un àngel que del seu mort orgull va renéixer un dia en el poema i ens recrea desfets dels mots que sonen i de la forma que bleixa. De Salvador Espriu, ordenat, establert, potser intel·ligible. Ordenat. Establert, potser intel·ligible. Deixo el petit món que duc des de l'origen i des d'ell em m'envoltar, que ara arriben de sobte els neguitosos passos al terme del camí. Concedida als meus ulls l'estranya força de penetrar tot aquest gruix del mur, contemplo els closos silenciosos, solitaris conceptes que van creant i enlairen per a ningú les agitades mans del foc. Ah, la diversa identitat davallada dels pous, tan dolorós esforç per confegir i aprendre una a una les lletres dels mots del no-res. A ucs del vent, el verdà entorn de la casa. Vet aquí l'home vell, al davant de la casa, com alça a poc la seva pols en un moment àrid i nu d'estàtua. Terra seca després, ja per sempre fora del nombre del món, trossejada a les fondàries per les rels de l'arbre.
Bàltics, de Thomas Tranströmer. Traducció de Carolina Moreno Tena. 30 de juliol. El braç de mar s'ha tornat excèntric. Per primera vegada en anys, avui, les meduses hi abunden, neden, bufant-se, tranquil·les i atentes. Totes pertanyen a la mateixa navillera, Aurèlia. Van a la deriva, com les flors d'un funeral marí. Si les treuen de l'aigua, perden la forma, com quan es fa aflorar una veritat indescriptible de dins el silenci i es formula com una gelea morta. Sí, són intraduïbles. S'han de quedar en el seu element. 2 d'agost. Alguna cosa vol ser dita, però les paraules no s'hi avenen. Alguna cosa que no es pot dir. Afàsia. No hi ha paraules, però potser un estil... De vegades et despertes a la nit i gargoteges uns mots al paper que tens més a mà, al marge d'un diari, i les paraules irradien significat. Però al matí, aquelles paraules ja no diuen res. Són gargots, lapsus linguae. O són fragments d'aquell gran estil nocturn que ha passat destillada. La música neix en un home, un compositor. Toca en les seves obres. Fa carrera. Arriba a ser director de conservatori. Les circumstàncies canvien i és condemnat per les autoritats. Ascendeixen a la fiscal general el seu alumne. Cap. És amenaçat, degradat, relegat. Passats els anys, la desgràcia s'atenua. El rehabiliten. I arriba el vessament cerebral. Paràlisi del costat dret, amb afàsia. Només entén frases breus. S'equivoca de paraula. És a dir, no l'afecten ni les lloances ni les condemnes. Però la música roman. Encara compon amb el seu estil propi i esdevé un fenomen mèdic el temps que li queda per viure. Va compondre la música de lletres que ja no en tenia. De la mateixa manera, nosaltres expressem alguna cosa amb les nostres vides des del cor de veus que taraleja el lapsus linguae. Les classes sobre la mort van durar alguns mesos. Jo hi assistia amb companys que no coneixia. Qui sou? En acabat, cadascú tirava pel seu cantó. Perfils. Jo vaig mirar al cel i al terra, i endavant. I des d'aleshores escric una llarga carta als morts amb una màquina que no té cinta. Només l'estria d'un horitzó. O sigui que els mots la baten en va i no s'hi grava res. Tinc la mà al pom de la porta. Prenc el pom. Les parets són plenes de vida. Els nens no gosen dormir sols a la cambra de dalt. El que m'apaga a mi els neguiteja a ells. Ruego a las palabras de Agur Mead. No permitáis palabras que me aleje de la tierra.
el aliento de las vacas, de la sangre, de la sed. Si me sedujisteis con vuestro lunar pintado, inocentes como la florecilla de mi primer sostén, no consistáis, palabras que me olvide de la historia, del insomnio de la idea, del llavín de la fe, si me dejé manosear por vuestros múltiples dedos, si hervisteis mis vendas en vuestra olla exprés, no aceptéis, palabras que eluda mencionar mi cuerpo o sus reglas variables o su sabio declinar, si me acarreasteis a pesar de las encrucijadas escarabajos bajo su tierno pastelito oficial. No admitáis, palabras, que me aparte de este oficio, aunque la crudeza me golpee, aunque me devore la bonanza. Desde que ovulé por última vez, me he convertido en otra. No me retengáis, palabras, en ninguna escena de ningún pintor. Bé, doncs, fins aquí aquesta primera part, gràcies a l'Enric, i teniu aquest avançament del que serà el tercer àlbum, on a més aquests poemes n'hi haurà d'altres i aniran comentats per poetes diferents. Si voleu seguir una mica el fil de tot això, doncs ja sabeu. Ara, per la segona part, entrarem al, al que us dèiem de la música. La primera peça que acompanya el poema de la Montserrat Abelló és del Ramon i es diu, el meu anglès florit, veureu, Dancing to your own tune, que ve a dir alguna cosa així com ballant el teu propi aire, ballant una mica el teu gust o com tu vulguis. El Ramon aquesta peça ja la va fer fa uns 3 o 4 anys, la va presentar en un concurs de compositors per internet i va quedar en segon lloc. Gairebé, però vol dir que és molt bona. Llavors ell aquí diu, en les explicacions que em fa, tot això està penjat a internet en anglès, esclar, doncs diu que volia fer una música que fos molt jovial, molt festiva, molt divertida, perquè venia ja proposat una mica pel tema del concurs. Dura, és molt breu, dura uns 2 minuts, i la van posar en un poema de la Montserrat Abelló, que és un poema ja tardà, en què ella es veu així mateixa com una persona gran, com una persona vella, però que no renuncia a aquesta mena d'optimisme vital que tenia ella sempre. Llavors ens semblava que el contrast entre aquesta mena de joventut i la joventut de l'esperit de la Montserrat Abelló, doncs que podien quedar molt ben conjuminats. A veure què us sembla a vosaltres. Pensaments encara fugissis, i els ulls interrogants, i la boca que ha perdut el seu escarat, i tanmateix no et deixa d'estimar, amb la pàtina sempre present d'aquest desig intens del voler ser prop vostre.
Ja us he sentit, ja. Dic, us volia preguntar si se sent bé el volum d'això, sí? Abans no ho he dit, però tots heu vist que per la veu qui recita els poemes en la gravació també és l'Enric, eh? Heu identificat la veu. Llavors, la segona obra del Ramon, que acompanyarà el poema de l'Alejandra Pizarnik, és, aquesta era per una orquestra de 7 instruments, el següent és per un conjunt de 6 instruments, potser és una cosa com més apaiguagada, no? Més controlada. El títol de la peça del Ramon és, aquest cop és en català, A dins d'un bosc cantava. I és que es basa en una cançó popular catalana que té aquest mateix títol, A dins d'un bosc cantava, un cucut amb gran afany, de dalt d'un roure altíssim, cridava el seu company, etcètera, etcètera. I hi ha algun moment en què, tot i les variacions que ell en va fent i l'enriquiment que ell en fa amb la seva música, doncs la tonada aquesta es reconeix. Ens va semblar que un tema així com d'extracció popular, gairebé de connotacions infantils i llarg i alhora com molt, no sé com dir-ho, molt tèrbol també alhora, són d'aquelles coses que són com ambigües, que per una banda semblen senzilles i alegres i vaneres, però per una altra deixen tot un... que podria lligar molt bé amb la poesia de la Pizarnik, perquè a més és un poema molt de joventut d'ella, em sembla que en el propi poema diu que té uns 20 anys. Llavors, a veure quin és el resultat i com el trobeu. Despertar. Señor, la jaula se ha vuelto pájaro y se ha volado, y mi corazón está loco, porque aúlla a la muerte y sonríe detrás del viento a mis delirios. ¿Qué haré con el miedo? ¿Qué haré con el miedo? Ya no baila la luz en mi sonrisa, ni las estaciones queman palomas en mis ideas. Mis manos se han desnudado y se han ido donde la muerte enseña a vivir a los muertos. Señor, el aire me castiga el ser. Detrás del aire hay monstruos que beben de mi sangre. Es el desastre. Es la hora del vacío o no vacío. Es el instante de poner cerrojo a los labios, oír a los condenados gritar, contemplar a cada uno de mis nombres ahorcados en la nada. Señor, tengo 20 años, también mis ojos tienen 20 años y sin embargo no dicen nada. Señor, he consumado mi vida en un instante. La última inocencia estalló
Ahora es nunca o jamás, o simplemente fue. ¿Cómo no me suicido frente a un espejo y desaparezco para reaparecer en el mar donde un gran barco me esperaría con las luces encendidas? ¿Cómo no me extraigo las venas y hago con ellas una escala para huir al otro lado de la noche? El principio ha dado a luz el final. Todo continuará igual. Las sonrisas gastadas, el interés interesado, las preguntas de piedra en piedra, las gesticulaciones que remedan amor. Todo continuará igual. Pero mis brazos insisten en abrazar al mundo, porque aún no les enseñaron que ya es demasiado tarde. Señor, arroja los féretros de mi sangre. Recuerdo mi niñez, cuando yo era una anciana. Las flores morían en mis manos porque la danza salvaje de la alegría les destruía el corazón. Recuerdo las negras mañanas de sol cuando era niña, es decir, ayer, es decir, hace siglos, Señor. La jaula se ha vuelto pájaro y ha devorado mis esperanzas, Señor. La jaula se ha vuelto pájaro. ¿Qué haré con el miedo? La tercera peça, que serà l'última. Aquesta anterior era de fa un any, aquí, no? Del Nadal. La vas enviar pel Nadal de l'altre, potser, no? La que ve ara és una peça només per a piano, que és la cinquena d'una sèrie que el Ramon va fer a partir amb una construcció, amb una estructura geomètrica i matemàtica, que és la seva activitat professional, no?, anterior, també, que em sembla que el nom alemany va dir que era Tonets, una cosa complicadíssima, i jo he intentat entendre l'estudiació que ell fa i no he sigut capaç de fer-ho, però ell després us ho pot explicar si algú té interès en això. El que sí que he vist és que diu que, tot i ser la més senzilla de les cinc peces de la sèrie, és la que ha fet l'última, no? O sigui, deu ser bastant recent, no? Des de fa uns mesos. És el que té l'harmonia més. Sí. Allò que són, el títol és, que no l'he dit, acords de quinta lligats amb notes comunes. Allò que són acords de només dues notes, no? Acords de només dues notes, on falta la tercera nota. I així els va construir. I això, i el que sonarà només és el piano. En aquest cas, com que la música és una mica més llargueta, d'uns 5 minuts, el que hem fet és, dins del període musical, dins de la peça, repetir dues vegades el poema de Vignoli. El sentirem una vegada, en la primera meitat, i una altra vegada, més cap al final, amb el qual, doncs, potser s'acaba d'entendre millor i agafar més força. Em semblava que podia ser una... Amb l'Esteban vam parlar d'això, si repetir-la o no repetir-la, al final vam pensar que sí. I també, doncs, aquí està.
Jo sóc una paret. Els pares van alçar-la, maó sobre maó fins a la mida que veus. Una paret, la casa humil. Fixa't com es clivella, com va esfondrant-se a poc amb sort, feixuc, estrèpit. Però ja a terra tot, amb mans obreres de paraula, nit rere nit, pacientment plego la runa i novament edifico. Alçar-la, maó sobre maó fins a la mida que veus. Una paret de casa humil. Fixa't com es clivella, com va esfondrant-se a poc amb sort, feixuc, estrèpit. Però ja a terra tot, amb mans obreres de paraula, nit rere nit, pacientment plec. Acomiadar un acte com aquest sempre és molt grat de tenir públic, de tenir gent que s'interessa per les activitats que fem. Ja som 20 anys, això sempre ho hem dit, no és fàcil de mantenir una iniciativa grupal que no està, diguem-ne, finançada per un patrocini, diguem-ne, molt sòlid, i llavors sempre es van fent les coses que es poden fer, no? Sí que estem orgullosos de la feina feta i sobretot estem orgullosos dels amics
que sempre s'han abocat a qualsevol proposta que nosaltres hem fet d'una forma molt generosa, d'una forma doncs, que no tenim totes paraules d'agraïment, no, per fer-ho. Gràcies doncs, a tots els que han col·laborat aquí amb aquest acte, a tots els que han anat col·laborant durant aquests 20 anys i esperem que no siguin els últims cantos del Disney, sinó que puguem fer algunes coses més. D'acord? Moltes gràcies per haver vingut i que estigueu al tanto d'aquest àlbum que sortirà aviat, que va estar una presentació per aquí. Doncs gràcies per tot.